estaba en un mal camino y quiero cambiarlo por otro camino, ¿sabes? Me ha apoyado y me ha llegado hasta las prácticas y bueno, me ha cambiado la vida por muchas cosas. Un PFI és un curs de formació professional per joves d'entre 15 i 21 anys que han quedat exclosos del sistema escolar reglat. És un curs per joves que no han acabat l'educació secundària i que amb aquest títol tenen l'oportunitat de tenir una titulació equivalent a la secundària i poder accedir a graus de formació mitjana. És molt especial també per gent que ve de fora, perquè els nouvinguts no han fet aquí l'ESO i tampoc es podrien treure la titulació de secundària per temes de llengua, per temes de que no tenen les competències bàsiques ben cimentades, i és per això que és un bon curs per poder començar i entrar dintre de lo que és la formació reglada. Es un curso muy importante para las gentes extranjeras. Si vienes aquí, no puedes apuntar a una escuela normal, mejor que hacer un PFI. Es la primera puerta, que aquí hemos aprendido un montón de cosas, a mí me gusta mucho. Y cuando me preguntan a mis amigos de mi país, cuando ven yo les digo directamente, si puedes apuntar a un curso PFI, lo haces. El PFI que tenim a aquesta escola és un PFI d'auxiliar en establiments hotelers i de restauració. I l'objectiu és que els joves puguin formar-se en la professió de cambrers. Dignificar la professió de cambrer és el que a nosaltres ens agrada. I n'hi ha gent que quan es posa una camisa, està en un hotel, fa un servei d'esmorzar o de gala, se sent molt important, i això és molt important també per nosaltres, dignificar la persona. Va seguir estudiant. I què vas estudiar? Pues grado medio, grado superior. Però de què? Pues me gusta la cocina. La meitat del temps estem fent assignatures de mòduls generals, com serien les matemàtiques, les socials, l'anglès, la llengua, i també fem l'altra meitat de les hores de taller, que vol dir que estem practicant com ser cambrers. Aquest any hem tingut un curs que dels 17 nanos que estaven apuntats teníem 11 nacionalitats, no? Es fa molt ric per això. ¿Y crees que es guay que haya tanta gente diferente en la clase o no? El que és més complicat és d'encaixar tots aquests joves d'edats diferents, de nacionalitats diferents, que tots porten una motxilla diferent, cultures diferents, i que al final doncs, tenen nivells d'escolarització molt diversos. Has de tenir molta elasticitat perquè tot canvia d'un dia a un altre. I és important que les professores i les tutores en PFI puguin estar a prop d'aquests joves i donar suport en tot el que necessitin. ¿Y qué vas a hacer tú el año que viene? Grado medio. ¿Grado medio de qué? De soldadura. ¿Soldadura? ¿Cómo hacer eso? Wow.